El Casal de Cultura de Valldoreix, preparat per acollir la segona representació dins del cicle de programació continuada de teatre a Valldoreix, que en aquest cas ens porta un clàssic. Es tracta de Les dones sàvies, de Molière, una sàtira sobre les pretensions en l'educació femenina del París del segle XVII, l'època del dramaturg, que criticava d'aquesta manera la hipocresia de l'alta societat. Una obra que porta a l'escenari la companyia Coliseu, de Castellet del Vallès. Vells coneguts d'aquest cicle diuen que a Valldoreix es troben com a casa. Que generalment cada any venim aquí i la veritat és que ens trobem com a casa, estem com en família. Aleshores, aquesta obra l'hem hagut de readaptar una mica perquè no hem sortit per aquí, hem fet el que hem pogut, vull dir que ens dispoupareu. El director, satisfet de repetir actuació al Casal de Cultura de Valldoreix, donava pas així a l'obra. Bueno, per acabar, com es diu en teatre, molta merda, al segle XVII, suposo que sabeu què vol dir molta merda, i en tot cas us ho explico pels que no ho sapigueu, és a dir, al segle XVII, quan l'entrada del teatre estava plena de merda i sobretot en el lloc de veure les entrades, és perquè la gent arribava amb els carruatges i com que s'anava a cavall, si hi havia molt públic, vol dir que hi havia molta merda. Per tant, molta merda i que gaudim amb l'espectacle. Anem al començament. Som a París, a casa del senyor Cristòfol i la seva família. La companyia Coliseu ha fusionat tradició i modernisme en aquesta adaptació que expliquen és el primer clàssic entre el seu repertori. Teatre, hem anat fent sempre diferents temes i aquest potser és el primer clàssic que fem. Hem fet des de monòlegs a coses de teatre més experimental, més modern, i teníem ganes de fer un clàssic i hem triat doncs, Les dones sàvies. Així doncs, tu eleva't en filosofia. Això que fas, camina al matrimoni. Així doncs, les dues imitarem a la nostra mare. Tu l'imitaràs amb l'ànima i l'esperit i jo en els sentits i el cos. Veig del tot impossible curar-te de la teva mania matrimonial. Bé, i per qui t'has decidit? Perquè suposo que no serà per en Leandre. I per què no? En Leandre està molt bé. Oh, i tant si ho està, però no just que me'l vulguis prendre. Tothom sap que n'està molt de mi. Però com que tu estàs molt enamorada de la filosofia, ja has renunciat a casar-te... La tercera obra d'aquesta programació continuada anirà a càrrec del grup de teatre Espiral de Valldoreix, que portarà a l'escenari Teatre Breu 12, tres monòlegs a tres bandes sobre la quotidianitat de la dona. Es tracta de dos textos de Darío Fo, La dona sola i El despertar, i ja t'ho deia jo, de l'alacantina Isabel Clara Simó. I s'enganya ell mateix. Doncs mira, germanetes, si vols, ara mateix podem sortir de dubtes. Leandre. Oh, noies. La meva germana m'ha creat un dubte. Podries deixar ben clar d'una vegada qui estimes de les dues? A ella? O a mi? Ui, no, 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 no! Oh, per favor, aquestes preguntes...